Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a SESCAC la següent partida del Campionat d'Espanya per edats sub-14 de l'any 2014 celebrat a Salobreña durant el mes de juliol. Bé, de la segona ronda he triat esta partida entre Francisco Orantes d'Andalusia en peces blanques davant Héctor Sama de Catalunya en peces negres. Francisco Orantes és un jugador amb més de 200 punts d'elo que el seu rival i que durant el torneig va estar jugant habitualment en les primeres taules. Anem en la partida. E4, E6, eixida de peó de rei de Francisco Orantes contestada amb la defensa francesa per part d'Héctor Sama. D4, D5, cavall C3 i ara de Per4, cavall Per4 i alfil D7. Així tenim que Héctor Sama tria esta variant secundària, però perfectament jugable, de la defensa francesa. Cavall F3, alfil C6, esta és la idea de la jugada anterior, alfil D3, amb jugades naturals les blanques mantenen una còmoda posició, cavall D7, enroc, cavall de F6, i ara cal decidir què fer amb este cavall. Francisco Orantes opta per la retirada natural, cavall C3, segueix alfil E7, torre 1, i ara Héctor Sama completa el plantejament al que s'ha encaminat des de l'obertura amb la captura alfil per F3, dama per F3 i C6. I així les negres han canviat el seu alfil de caselles blanques i a continuació col·loquen els seus peons centrals en caselles del mateix color i tenen una posició passiva però sòlida. Segueix C3, enroc, alfil C5, dama B6, tocant el peó de B2, torre E2, defensant-lo al llarg de la segona fila, i H6, que ja obliga Francisco Orantes a prendre una decisió. Respon amb la captura alfil per F6, cal dir que la retirada alfil E3 era perfectament jugable. Després de la captura alfil per F6, Héctor Sama respon amb la recaptura alfil per F6. Este és un moment clau de la partida i segurament Héctor Sama va desestimar la recaptura cavall per F6 perquè li molestava la continuació cavall F5, on E per F5 seguiria torre per E7, però si aprofundim ens adonem que aquesta jugada en realitat resultaria perjudicial per a les blanques, ja que hem dit a continuació E per F5, torre per E7, ara sí, dama per B2, torre B1, dama per C3, la dama negra segueix capturant peons, així les blanques en principi continuarien torre de B per B7, ja que altres continuacions són clarament inferiors. En cas de alfil per F5, simplement el canvi de dames en F3 i B6 és molt senzill per a les negres, o bé en cas de dama per F5, simplement B6 i les negres també mantenen còmodament el seu peó d'avantatge. Després de dama per C3, torre de B per B7, seguiria cavall D5. Aquesta jugada és molt important per a les negres, consolida la posició i obliga la torre blanca a definir-se. La continuació natural seria torre de D7. En cas de torre E5, aleshores G6 i la posició negra és massa sòlida. Només podria trencar-se que mitjançant un sacrifici i no resultaria factible. Després de torre de D7, seguiria d'una forma molt concreta dama C1, això obliga les blanques a tapar-se mitjançant alfil F1, i ara les negres continuen amb torre de A E8. I així estarien clarament millor, perquè amenacen doblar-se en la primera fila i pressionar mortalment l'alfil F1 clavat de les blanques, i en definitiva mantenen el seu peó d'avantatge, però sobretot estan en condicions de crear greus amenaces contra la posició blanca, mentre que les torres blanques estan doblades en la setena fila, sí, però el punt F7 està sòlidament defès i les blanques ja no poden crear més amenaces. Tornant a la partida, Francisco Orantes aprofita la situació per a continuar amb la natural cavall H5 i Héctor Sama respon amb torre d'F D8. Però aquesta jugada empitjora les coses per a les negres, ja que segurament volen deixar la casella F8 per al seu cavall, però tiraran en falta esta torre en la defensa del seu enroc. En el seu lloc era millor continuar amb dama A5 i d'esta forma la dama negra col·laboraria en la defensa a través de la cinquena fila, en especial en les caselles D5 i G5. En la partida, després de torre d'F D8, Francisco Orantes segueix amb dama E4,
creant ja una amenaça directa, que pràcticament obliga a la resposta H6, i amb dama H4 ja està creant diverses amenaces de sacrificis en H6 o E6. Així Héctor Sama ha de jugar amb precaució i respon correctament amb el fil G5, ja que en cas del fil G7 seguiria la captura al fil per G6, F per G6, dama per G6 i a continuació el mat inevitable en G7. En la partida, després de dama G4 al fil G5, de tota manera segueix el sacrifici al fil per G6 per part del jugador andalús. I Héctor Sama no pren, sinó que continua amb cavall F8. Però clar, així cal dir que hi ha sacrificis que un pot i fins i tot deu declinar i altres que és obligat a acceptar, perquè si no simplement és pitjor. I este és un bon exemple, com veurem tot seguit. Així que així calia continuar amb la captura F per G6 i després de dama per E6, rei H8, ja que naturalment rei H7, dama F7 seria mat. Després de rei H8 seguiria dama per G6, amenaçant mat en G7, torre G8, dama F7, ara ataca el cavall, dama C7, i per exemple F4, de seguida que les blanques ja no poden amenaçar mat ni cap altra captura, les negres porten peces a la defensa del seu rei, amb torre de F8, dama E6, alfil F6, i per exemple torre de E1, i així les blanques evidentment estan clarament millor, ja que tenen 3 peons i una bona estructura de peons i atac a canvi de la peça, però les negres sobreviuen i tenen una posició acceptable. Tornant a la partida, després de cavall F8, Francisco Orantes continua amb l'estranya alfil B1, en comptes de la més senzilla alfil D3, i això dona peu a Héctor Sama a respondre amb dama B5, atacant la torre de E2 i tractant de descoordinar les peces blanques. Tampoc hi havia massa on triar. En el cas de rei H8, les negres perdrien immediatament després de H4, ja que no poden retirar l'alfil degut a l'amenaça de mat en G7. Després de dama B5, Francisco Orantes continua amb la senzilla i forta torre E5, i així Héctor Sama finalment es decideix a prendre amb dama per B2. Esta jugada sembla ara més forta per la compromesa posició de l'alfil en la primera fila, però resultarà perdedora perquè les blanques apleguen primer a fer mat. Per evitar-ho, calia jugar torre D5, i així en el cas, per exemple, de torre E1, ara sí, dama per B2, així dama H3, o bé també alfil D3 per a les blanques. Després de dama H3, per exemple, cavall G6 es contestaria amb alfil per G6, F per G6, cavall F4, i novament les blanques estan clarament millor, però les negres eviten la derrota immediata. En la partida, després de la captura dama per B2, segueix simplement torre per G5, H per G5, dama per G5, cavall G6 i dama H6. Segurament aquesta jugada no la va preveure el jugador català. Les blanques estan fent mat en G7 a l'hora que defensen l'entrada de la dama negra en la seva primera fila, i per això Héctor Sama va abandonar. Bé, en la part inferior de la pantalla teniu els enllaços als vídeos corresponents a altres partides d'aquest torneig. Espero que us hagi resultat interessant. Gràcies per la vostra atenció i fins el proper vídeo.